Hola, bona tarda a les tres. Bona tarda. Bona tarda. Hola, Marc. Hola. Començo presentant aquí a la que teniu, diguem-ne, de forma més allargassada, que és la Clàudia Sadó. És que és el que té l'Skype, que fer un Skype a tres és difícil. Però, bueno, ho intentarem. Tenim a la Clàudia Sadó a l'esquerda. A dalt tenim a la Marta Iglesias i a baix tenim a l'Anna Del Barrio. Us ho avanço ja ara, abans de començar, que hem pactat amb elles com una mena d'ordre. La Clàudia farà la part potser més teatral de l'entrevista, la Marta farà la part més de psicològica o d'acompanyament i l'Anna farà més la part de producció. I ara, abans de començar, una pregunta, o sigui, ja per començar, una pregunta per a les tres i que podeu contestar individualment, si voleu. Què és escenaris especials per vosaltres? Clar, jo, jo per mi escenaris especials realment és la meva vida. Vull dir que li he dedicat 14 anys de la meva vida, que és força temps. Vull dir que jo és un projecte que me l'estimo amb tot el meu cor. En aquest projecte hi he conegut a persones que ara formen part de la meva vida i que són les meves millors amigues. I a més, he conegut actors i actrius que jo, no sé, m'emocionen cada vegada que els veig a l'escenari, no? I m'han ensenyat moltíssim. És important això que dius d'actors i actrius. Marta, si vols. Doncs, per mi escenaris especials jo crec que és la passió, d'alguna manera, no? És la passió, el creure... O sigui, l'equip d'escenaris especials creiem que tothom ha de tenir una oportunitat per fer teatre, no? I aquest projecte va néixer d'això, no? D'aquesta passió nostra pel teatre i de voler donar aquesta oportunitat a tothom, perquè creiem que el teatre és terapèutic i va bé per qualsevol persona, nens, adults, persones amb diversitat funcional. I per mi és la meva passió. Em quedo amb això que deies que el teatre és terapèutic. Després hi entrarem potser amb una miqueta més de profunditat amb d'altres preguntes. Anna, quan vulguis. Escenaris especials jo el vaig conèixer, i vaig conèixer la Clàudia sobretot, en un moment de la meva vida que necessitava un canvi. Llavors, per mi és un abans i un després. Com bé diu la Marta, el teatre és terapèutic, jo per mi escenaris és terapèutic. M'aporta una vitalitat i m'ha fet canviar les mires de la vida, de com encarar-la. Clar, jo estic a darrere amb Bambolines, com bé dius que soc més de la part de producció, no estic tant a les classes, ni faig teatre, ni n'he fet mai, però per mi ha sigut un abans i un després, professionalment i també a la meva vida. Jo sí que t'he vist passar algun text, per això no em diguis que no has fet teatre, perquè passar text sí que els passes, almenys. Com es va crear i com ha crescut, en aquest sentit, no? I en aquest cas la pregunta és per qui la vulgui contestar, no? De les tres. La contesto jo. Doncs es va crear el 2006, però després anem dient totes. Sí. I es va crear perquè jo havia estudiat psicologia i teatre i llavors vaig com intentar juntar les dues formacions. Jo estava de profe a l'aula de teatre de l'Ajuntament de Banyoles i llavors vaig proposar a l'Ajuntament què passava si fèiem cursos de teatre a persones en risc d'exclusió social amb els que jo havia treballat com a psicòloga i educadora social, diguem, que era un centre de persones amb autisme i un centre de persones que estaven superant una drogadicció. Llavors va ser com... Vam començar amb aquests dos grups, diguem. I estava inclòs dins de l'aula, no? El que passa és que després escenaris es van anar fent gros, vam anar posant gent a dins l'equip de coordinació i va arribar la Marta Iglesias, ella em va ajudar a entendre que es podia delegar a la vida i podíem ser diversos, llavors clar, va anar molt bé perquè vam començar com a fer equip, no? Llavors després va arribar l'Anna i llavors ja érem
l'equip de coordinació vam poder estar les tres pensant com poder portar-ho tot, perquè clar, eren molts grups, no? Hem arribat a tenir 11 grups, que això són 100 alumnes, i per tant ja no podíem fer les classes només la Marta i jo, llavors vam anar agafant professors i ara doncs tenim un equip de professors que donen les classes i nosaltres doncs podem fer els espectacles de teatre cada vegada amb més qualitat, no? Sempre intentant comptar amb un equip tècnic i artístic professional, tot i que els actors són alumnes d'escola de teatre, vull dir, no són professionals, l'equip artístic amb el que creem sí que és professional, no? I hem anat treballant cap aquí. Em quedo amb això, no? D'unir les dues passions. I si em permets la repregunta, com s'ho van prendre els de l'Ajuntament o els de la coordinació que havies decidit fer aquests tallers i començar i començar, bàsicament? Mira, al principi, fa 14 anys, tot això que estem parlant era una mica, no diré inviable, perquè ho va ser al final viable, però la gent et mirava una mica estrany. O sigui, tu estaves proposant una cosa que la gent no acabava d'entendre, no com ara. Vull dir, realment el panorama ha canviat molt, jo veig, en aquests 14 anys, perquè hi ha moltes fundacions que han fet moltíssima feina, la gent s'ha obert molt, la mires, perquè també ens ho hem currat, no? I hem anat treballant perquè això passés. Però sí que al principi jo he de dir que l'àrea de cultura de Banyoles sempre ha cregut en escenaris especials, això és una meravella, perquè no passa tot arreu, però tot i creure-hi, bueno, era una mica una cosa, no sé, no? Un terra una mica inestable. O sigui, no sabíem exactament què estàvem. Teníem com... Hi havia por, saps? I fins i tot en les famílies, ostres, i no faran el ridícul. I a poc ens hem anat com guanyant a tots plegats, fins que hem aconseguit que ara la gent ve a veure el teatre d'escenaris especials, però perquè li agrada el teatre d'escenaris especials, saps? No per fer cap acte solidari, saps? I des de la teva visió, Marta, com ho veus? No sé, en quin sentit, vull dir... Això que comentava ara la Clàudia del creixement, diguem-ne, de la societat, com ho veus? Sí, jo penso que, bueno, realment jo vaig arribar a escenaris especials a l'any del Pou, que Clàudia, a veure si em recordes quin any era, el 2009? No, 12, perdona, que no recordo. No, perdó, el 2012 era les espumes, te recordes, Anna? El 14, doncs. El 2014, però... El 2014. Les espumes, sí. Clar, és que porten tant de temps que passa allò que no... que ja no saben, vull dir, ja... Són massa velles, Marc. No, dic porten tant de temps amb això, i jo no he dit en cap moment que sigueu velles, diguem-ne que no és el cas. Sí. I hem fet tants espectacles, no?, que a vegades ens costa posar ordre, no?, i les dates dels espectacles, però jo vaig arribar a escenaris especials perquè a la Filmoteca de Barcelona, jo soc de Barcelona, i vam projectar el documental de Poca Vergonya, que és un documental que parla de com treballem, no?, durant un any acadèmic a escenaris especials. Llavors, la Clàudia parlava d'un inici, no?, que potser tant l'Ajuntament com les famílies tenien por o estaven en un terra inestable, potser que encara havien de descobrir, no?, perquè no hi havia gaires companyies de teatre amb persones amb diversitat funcional, no? Llavors jo, amb el pas dels anys, no?, des que va néixer fins a l'any que jo vaig veure aquell documental, ja va haver una evolució en la societat, perquè la Filmoteca de Barcelona va proposar de veure aquest documental, no? I va venir la Clàudia i vam poder parlar del tema, de com treballaven, llavors sí que hi ha hagut una evolució amb el pas dels anys, no? I després, doncs, bueno, sí, veiem... Bueno, parlem de la societat, no? L'any passat, per exemple, va sortir la pel·lícula de Campeones, no?, que és una pel·lícula on surt un actor o surten actors amb diversitat funcional. Això també és un pas endavant, no?, de que la societat, la nostra feina i també la d'altres companyies de teatre o en el món del cinema, doncs també estan obrint les mires, no?, i donant visió a la diversitat de la nostra societat, al cap i a la fi, no? Era un col·lectiu que no estava tan visible antigament, no? I tu, Anna, que diguem-ne vas arribar després o vas arribar més tard, ja te'ls vas trobar com en marxa o
també diguem-ne, també vas haver d'ajudar a empantar perquè allò es posés en marxa. Jo vaig entrar a escenaris suplicant a la Clàudia que volia entrar fent el que fos, perquè jo no era ni educadora social, ni havia fet mai teatre, ni era psicòloga, ni res del món de l'espectacle. Però havia de posar el meu granet en aquella cosa, perquè era brutal el que estava fent. Llavors, vaig arribar l'any del Pou, igual que la Marta. El que passa que la Marta va arribar al principi del projecte del curs aquell. Jo vaig arribar més a mig curs i vaig entrar com a... Bueno, dona de fer tot. Tant et podia anar a buscar a Trezzo, com podia ajudar amb el vestuari, com podia ajudar a les tasques de regidoria. I realment aquell any del Pou va ser un any una mica de salt de projecte, ja que va entrar tota una legió de personal tècnic i artístic, de escenografia, de vestuari, de llums, que fins ara la Clàudia Pública les feia totes elles com podia, bonament amb l'ajuda d'educadors, de familiars, d'amics, I llavors aquell any del Pou sí que va ser com una injecció de personal que va venir una mica de per tot arreu. Llavors, després del Pou sí que hem anat mantinguent aquest salt qualitatiu en els espectacles, en tant que tenim personal professional que treballa amb nosaltres. És aquest el salt que jo veig. I també el que remarquen elles dues que les administracions també s'han obert molt de mires. Nosaltres que batallem per defensar el projecte, que ens ajudin, doncs es nota una mica el canvi en el discurs. S'ha de fer molta feina encara, però ja es veu molta feina. Entre tots ho anirem fent. Anem a parlar dels alumnes o sí, ben bé dels alumnes. Anava a dir, no sé si dir-los alumnes o professors, perquè suposo que us ensenyen ells moltes coses a vosaltres, però diguem-los alumnes ara per ara. Quina és la resposta dels alumnes i sobretot l'evolució, no? Potser podem començar a nivell teatral i després ens anem cap al nivell més psicosocial o més social. Doncs bé, els alumnes, jo penso que... Bueno, és que, com tu molt bé has dit, jo crec que tots ens enduem coses, no? Escenaris especials, i no és... És a dir, ara mateix als alumnes hi ha persones amb autisme, persones amb una discapacitat intel·lectual, persones que no tenen cap discapacitat, persones que estan superant una drogadicció, persones amb una malaltia mental, persones amb paràlisi cerebral. Vull dir que al final és que tenim actors i actrius molt diversos, no? Hem també optat per obrir alguns dels nostres grups. Al principi era molt... Treballem amb aquesta fundació que és per persones amb discapacitat intel·lectual i llavors ja enfoquem el curs per treballar el que la fundació ens demana, no? Però a poc hem obert els cursos i ara hi ha actors també que no tenen cap discapacitat o que tenen una altra situació que potser estan en risc d'exclusió per un altre motiu o no. Vull dir, hem anat cap a entendre que al final el que estem fent és teatre, saps? Llavors, teatre amb les persones que tenim a davant. I com a directora d'escena el que has d'intentar és que aquelles persones que tens a davant et donin el millor d'elles en aquell moment i en aquella escena, no? I per aconseguir això jo penso que és molt bo treballar en equip i no sentir que tu imposes res, sinó que tu, com que la teva feina és de dramaturga, doncs sí que portes el guió, el text, però després allà, treballant amb ells, es canvia el que calgui, s'adapta, o jo el que faig molt és com escriure amb els alumnes, no? I per tant, si la pregunta era com què s'emporten, jo penso que ens emportem tots el mateix, ens emportem la satisfacció d'haver participat en un procés de creació, que és una cosa que t'omple, que t'ensenya coses de tu mateix, que et posa miralls de davant, una mica per veure't, no? I ens emportem tots aquesta, no sé, aquesta evolució o aquesta... No sé, el que sempre t'emportes quan fas teatre, que és, doncs, mirar-te amb uns altres ulls, ser un altre, veure't des de fora,
treballar l'empatia, treballar, no sé, tot el que treballes des del teatre, no? Jo penso que ens emportem tot això, tots plegats. I Marta, tota aquesta macedònia que ara explicava la Clàudia d'autisme, de drogadiccions i de diversos grups i diverses, diguem-ne, dèries amb tot el respecte al món, però al cap i a la fi cadascú té la seva dèria, no? Com es gestiona? Perquè és clar. Sí. Mira, bueno, com tu ben bé dius, Marc, cada grup és un món, però cada grup d'escenaris especials i cada grup de qualsevol escola de teatre o de qualsevol escola, d'acord? Llavors, nosaltres com treballem escenaris especials? Mira, a inici de curs nosaltres ens reunim amb els equips terapèutics dels centres on impartirem el curs, no? En les diferents fundacions. Llavors dediquem un temps a establir un objectiu a nivell psicològic per aquell alumne, que poden ser molt variats, no? Doncs, per exemple, doncs mira, estem veient que a tal alumne li costa controlar la ràbia, no? Per exemple, s'enfada molt, és molt explosiu. O veiem que té vergonya, per exemple, a l'hora d'anar a comprar el pa o de sortir al carrer o de parlar amb els altres, no? Com a habilitats socials. Llavors establim un objectiu individual per cada alumne. Què més? Després establim un objectiu teatral, que aquest potser el plantegem més des d'escenaris especials, no? Com ja tenim alumnes que porten bastants anys, diem, va, quin repte li podem proposar aquest any a l'alumne? I després també establim un objectiu a nivell grupal, perquè depèn de cada grup, hi ha alguns alumnes que viuen, actors o actrius que viuen junts a les llars residències, hi ha altres que cadascú és independent, viu a casa seva i després ens reunim per fer teatre, llavors també establim un objectiu grupal, no? Llavors, a les classes duren 1 hora i quart, i sempre venen al grup de teatre, el grup d'alumnes, actors i actrius, que són entre 8-12 persones, potser com a molt, depèn del grup i del col·lectiu. Ens ajuda, normalment ve un educador o educadora social, que és una persona que està allà per ajudar-nos en moments que, per exemple, un usuari o un alumne ha d'anar al lavabo o no es troba bé i ha de sortir de l'aula. I després hi ha la professora de teatre, que som la Clàudia, jo, la Tere Solà, en Genís Casals, hi ha molts professors actualment al projecte. Ara segurament, perdona que et talli, Marta, segurament haureu vist, ara ja ha tornat, l'Anna, que havia desaparegut de plano, però són coses de l'Skype. Seguim, Marta. Vale. Doncs això, sobretot a nivell terapèutic, treballem d'aquesta manera, i a nivell de les classes. Sí que és veritat que això sí que m'agradaria dir-ho, que nosaltres, des que va començar escenaris especials, fins a dia d'avui hem vist una evolució en molts alumnes, cadascú amb el seu ritme. Hi ha alguns que van molt ràpid, altres que es veu més amb el pas dels anys. Però sí que és veritat que nosaltres observem una evolució brutal en aquells alumnes, però que ens agradaria molt poder estudiar què està passant per poder posar-hi nom, com treballem, trobar una metodologia. Això ens encantaria, jo crec que descobrir quin és l'antídot per què funciona el teatre, perquè els hi funciona amb ells i també en altres col·lectius. Científicament, no? Sí, exactament. Com funciona un procés creatiu? Jo crec que aquí estaria bé que intervenguéssiu les tres, perquè pel que m'heu explicat fins ara, això ha de ser, i dono fe que és una santa macedònia, en podem d'emocions, de moments, de qüestions, no? Hola, bones. Fins aquí la primera part de la conversa amb escenaris especials. Sincerament, em vaig trobar tan còmode i al final la conversa va durar més del que estava previst. També és veritat que érem 4, perdona, en intervenir i va ser, diguem-ne, una mica més complicat, però crec que hem destacat les parts més importants d'aquesta iniciativa, i a la segona part veureu possiblement més coses o anècdotes
que ens expliquen dels assajos i de les, diguem-ne, de les properes coses i propers projectes que farem conjuntament, encara que no es pot desvelar molta de la informació que jo ja tinc i que a poc, si em permeteu, us torturaré una mica i us aniré desvelant. Així doncs, la setmana que ve tindreu la segona part d'aquesta conversa i espero que hagueu disfrutat de la primera i doncs fins la setmana que ve.